el Big Mac comença al segle XVI. Del Big Mac? I, de fet, comença... la història de l'índex Big Mac comença al segle XVI i, de fet, comença a Salamanca. Al segle XVI, una de les escoles d'economia més importants que hi havia al món era l'escola de Salamanca. Sí. I els senyors de Salamanca van deduir que hauria d'haver-hi unes forces econòmiques que fessin que totes les coses, més o menys, valguessin el mateix a tot arreu. La mateixa cosa? La mateixa cosa. Per exemple, una unça d'or a Barcelona i una unça d'or a Nova York. Òbviament, a Barcelona es paga amb euros, a Nova York es paga amb dòlars, però, diguem, un cop vas al banc i canvies els dòlars pels euros, hauria de ser més o menys el mateix. Per què hauria de ser més o menys el mateix? Doncs bé, perquè si fos més barat a Barcelona que a Nova York, què passaria? Doncs que, clar, el listillo de turno agafaria, la compraria a Barcelona barata, es agafaria, posaria l'avió, s'aniria a Nova York i la vendria. Aniria al Banc Central, amb els dòlars que li donarien allà, els tornaria cap aquí i hauria guanyat calés, no? Vendre barat, comprar car... Perdona, comprar barat, vendre car. Comprar barat, vendre car. Clar, en el procés aquest de comprar molt or a Barcelona i portar-lo cap a Nova York, què passaria? Que com que puja la demanda d'or a Barcelona, el preu a Barcelona pujaria, com que puja l'oferta d'or a Nova York, el preu de l'or a Nova York baixaria, i això aniria vessant fins que els dos es tendissin a igualar. I això és el que s'anomena la paritat del poder adquisitiu. Les coses, més o menys, han de tenir el mateix preu a tot arreu. Està clar? I això és una cosa que ja se sabia al segle XVI, i de fet hi ha gent que intenta mirar si l'euro pujarà o baixarà. La gent que té aquesta teoria diu, escolta'm, jo ara vaig a Nova York i tot és molt més barat. Miro el que val a Barcelona en les coses, vaig a Nova York i és molt més barat. Els jerseis, els autobusos, els restaurants, més barat. Per tant, això vol dir que el dòlar està massa barat. Això vol dir que a la llarga el dòlar ha de pujar. Hi ha gent que fa prediccions del valor de les monedes simplement basant-se en això, mirant què és el que valen les coses. Però, perquè això funcioni, òbviament, has de comprar coses que siguin idèntiques. Idèntiques. I, clar, els productes americans són diferents dels catalans. En general, l'or sí que és igual a tot arreu. Però hi ha productes que no, i aleshores ve quan un senyor de l'Economist diu, escolta'm, hi ha un producte que està a tot arreu, a tots els aeroports del món, que és idèntic, la mateixa quantitat de pa, la mateixa quantitat de carn, la mateixa quantitat de formatge, d'enciam... Tot igual, a tot arreu del món. Vagis on vagis del món, excepte a l'Índia, que està prohibit menjar bou. Però també ho fan, allà les vaques són sagrades. Un derivat del Big Mac, però el posen a la llista. Ho fan amb una cosa que es diu mutton, que no és bou. Per tant, no és igual. A l'Índia no la podem posar perquè no és el bou, no és bou. Com que no és bou, no és el mateix producte i no es pot comparar. Però la resta de països del món, el producte és similar, i llavors va un senyor que diu, escolta'm, doncs fem una fàcil. En lloc de calcular molts productes i fer el promig per veure si la moneda està sobrevaluada o infravalorada, doncs mirem el preu del Big Mac. I aleshores, cada no sé quan, cada mes o cada no sé quan, l'Economist publica els preus dels Big Macs a no sé quantes ciutats del món, i d'aquí es dedueix si, veient si en un lloc és més barat que en l'altre, es dedueix que si una moneda està sobrevaluada o infravalorada. Per exemple, ens podem preguntar avui, el dòlar està infravalorat o sobrevalorat en relació a l'euro? L'euro és massa car o massa barat? Això és important saber, perquè, clar, si és massa car, vol dir que la tendència és a la baixa. Si les coses són cares, al final, a la llarga, han de començar a baixar. Si el dòlar, si l'euro és massa barat, aquests que voleu especular i voleu guanyar diners, si l'euro està molt baix, vol dir que pujarà. Llavors, la pregunta és, l'euro està massa baix o està massa car? La manera de fer-ho és, mirem els preus dels Big Macs a Europa, als Estats Units i a d'altres països del món. I com que sabia que volies plantejar aquesta pregunta, t'hem preparat un grafisme i ara en traurem... Un exemple pràctic del... Un exemple pràctic de l'índex Big Mac. És el del 2011, juliol del 2011. Juliol del 2011. Juliol del 2011. On em poso jo, aquí? Aquí. A veure... Bé, el preu, la primera columna és a diferents països. Aquí tenim Estats Units, Brasil, Xina, Europa i Rússia. És el preu en dòlars del Big Mac a cadascun d'aquests països, que en el cas d'Europa no és país, sinó que és l'eurozona. Sí. Això és el que et costa, si vas amb dòlars, tu estàs passejant pel món amb els teus dòlars, vas a diferents aeroports del món, vas a Nova York, vas a Rio de Janeiro, vas a Beijing, vas a Barcelona i vas a Moscou.
i amb els teus... A cada un d'aquests països, abans de comprar, hauràs de passar pel banc a canviar, perquè als Estats Units t'agafaran dòlars, però aquí t'agafaran reais, i aquí t'agafaran yuans, i aquí t'agafaran euros, i a baix t'agafaran rubles. Però un cop passis pel banc i compris, la quantitat de dòlars que t'haurà costat a tu el Big Mac, als Estats Units són 4 dòlars, a Europa són 4,93. A Europa són 4, gairebé 5 dòlars, Europa com Big Mac que val 4, 3... 3 jo no prenc Big Mac, però suposo que deu valer... No sé quants, amb euros, no sé... 3 euros i 70, deu ser, no? Aleshores, mirem quin és el tipus de canvi de veritat. És a dir, si tu vas amb dòlars i compres, canvies dòlars per reais o canvies dòlars per euros, doncs surt 1,18. La diferència entre aquest preu i aquest preu és la sobrevaloració. És a dir, veiem aquí que Europa és més barat que... Perdona, més car que els Estats Units, per tant, tendirem a dir... que tindrem a veure que, com que les coses són més cares a Europa que als Estats Units, l'euro està sobrevalorat. I, per tant, segons aquesta teoria, que, insisteixo, és una teoria del segle XVI, la previsió és que l'euro va cap avall. És a dir, l'euro està 21 punts... 21% sobrevalorat. Respecte al dòlar. Hi ha el tipus de canvi que faria que el preu fos el mateix a tot arreu, la teoria de l'or, la teoria de Salamanca, diu que el Big Mac hauria de valer el mateix a tot arreu. Aleshores, mirem quant més val aquí, a Europa, que als Estats Units. Val el mateix? No. Aquí val 4,93 i aquí val 4,07. És més car a Europa que als Estats Units. La teoria diu que hauria d'haver el mateix. Com que no val el mateix, vol dir que aquesta moneda té un preu més elevat, és més cara que aquesta moneda. I, per tant, la conclusió és que l'euro, ara mateix, segons el Big Mac, l'euro està un 21% sobrevalorat. És a dir, que la tendència de l'euro seria baixar un 20%. Si ara l'euro teòricament ha de baixar fins a equilibrar-se amb el dòlar. Ha de baixar un 21%. Però això vol dir que l'economia europea també està més forta que l'americana? No, això vol dir simplement que la moneda és... més cara... Perquè en el cas del Brasil, per exemple, és exageradíssim, no? El Brasil veiem que està sobrevalorat un 52%. Sí, però el cas més curiós, jo crec, que és el de la Xina. La Xina, tots sabeu que els productes xinesos són baratíssims. Una de les raons és que la moneda xinesa és molt barata. Segons els càlculs del Big Mac, la moneda xinesa hauria de pujar, està baixa, 44% baixa, hauria de pujar en un 44%. Insisteixo, això és si la teoria fos certa. Però la teoria és certa o no és certa? No. Caram. No és certa. La teoria no és certa. La teoria no és certa. És certa amb l'or. Si ho fas amb l'or, sí que és certa. Per què? Perquè fixa que perquè funcioni la teoria, perquè funcioni amb l'or, ha d'haver-hi gent, especuladors, que comprin or a Barcelona i se l'emportin a Nova York. Perquè si iguali el preu, ha d'haver-hi algú que compri barat i vengui car. El comprar barat, l'augmentar la demanda en el lloc barat, farà pujar el preu. El vendre car, o pujarà l'oferta del lloc car i farà baixar el preu, puja el preu del barat, baixa el preu del car i al final s'igualen. Pregunta, passa això amb les hamburgueses? Tu has vist algú que compri una hamburguesa al Brasil i se l'emporti als Estats Units i la vengui? En principi no, perquè quan arribes ja... Quan arribes ja està destruïda. I per tant, aquesta teoria, que sí que és certa amb metalls preciosos, amb coses que tenen molt de valor i que no costen molt de transportar, doncs no és certa per tots els productes. Un cas especial és el preu de la vivenda. Tots sabem, no entre països, entre ciutats, els pobles del Pirineu, una casa és molt més barata que el Passeig de Gràcia. Per què no s'igualen els preus? Doncs perquè per igualar-se hauries de comprar la casa al Pirineu, portar-la a Barcelona i enganxar-la a terra al Passeig de Gràcia, i això no es pot fer. És a dir, aquest procés d'igualació només es dona quan tens productes que són molt movibles
i que no tenen un cost de transport. Jo ara veig una cosa, jo no hi entenc d'economia, però jo veig que tu te'n vas a la Xina i amb $2.27 compres un Big Mac, i en canvi a Barcelona em costa $4.93. Jo penso, per què no devaluem l'euro i podré, o infravalorem l'euro, i podré comprar més Big Macs a Barcelona que els xinos? Tu qui ets? Jo, com a persona. Tu pots devaluar l'euro? No. Qui la devalua l'euro? El Banc Central Europeu. El que compra i ven euros. El problema dels euros és que és un mercat enorme. Hi ha milions i milions de gent... Però la pregunta la faig genèrica, no la faig per mi, per comprar Big Macs. Seria bo per l'euro i per la gent que viu a Europa que baixés el preu de l'euro en respecte al dòlar? Bé, les monedes sempre tenen dues cares. Totes les monedes tenen dues cares. I quan puja el preu d'una moneda, sempre hi ha els que miren una cara i els que miren l'altra. Quan tu fas que les coses siguin més cares, òbviament, el tio que ven s'ho passa de conya. El tio que ven vol... Però i el tio que compra no. És a dir, ara que Estats Units és barat, escolta'm, els que estem intentant comprar coses als Estats Units, com jo, que jo visc a Nova York, doncs escolta'm, jo quan vaig als Estats Units, ara amb euros, escolta'm, sóc el rei, i a mi em va de conya. Ara, els que volen comprar coses a Europa, doncs al revés, és molt car. Sempre hi ha gent que hi surt guanyant i gent que hi surt perdent. Hi ha dues cares a la moneda. Quan el preu d'una moneda puja, els exportadors surten guanyant, els importadors surten perdent, i al revés. Llavors, si les americanes les compres allà o els compres aquí, per això? Els compro a Bombay. Això de l'economia... A Bombay. Sort que vens cada setmana, eh? A Bombay. Això, per cert, a part de fer-ho amb l'índex Big Mac, sí, també s'ha arribat a fer amb unes estanteries de l'IKEA, que són les Billy, que també es venen a tot el món, clar, i productes... amb els cafès Starbucks, que també són productes que estan...